Avui visitem el port pesquer del Grau de Castelló de la Plana per a conèixer el projecte Terra Neta Mar Transparent, una campanya de conscienciació ambiental impulsada per Coinco Pesca que des de l'any 2021 compta també amb el suport de la Diputació Provincial de Castelló. Tindrem la sort de poder conèixer i conversar amb els seus verdaders protagonistes, els mariners que s'han implicat en l'extracció de tones i tones de plàstics de la mar amb les seues embarcacions pesqueres. Ha trobat, tinc fotografies en el mòbil, de tot, fins a coses que venen surant, bé per sigui per riuades, perquè les riuades ho arrosseguen tot, quan hi ha una ploguda gran, ho arrossegue tot i tot va parar a la mar. Des de valles publicitàries, ordenadors, teclats d'ordenador, plàstics, botelles molt antigues, llaunes, fins inclús una vaca que se degué ofegar d'una riuà, no ho sé, mil i una coses, te podria dir, ferros, que potser tiren els barcos que porten contenedors, de tot un poc. La majoria dels plàstics que coneixem estan sintetitzats a partir de derivats del petroli. Els costos de fabricació són baixos i les seues aplicacions són tan diverses que si mirem al nostre voltant constatarem que estan a tot arreu. Plats i gots, bosses, ampolles, envasos, joguines, eines, roba, calcer... En l'era del plàstic, quan aquest material és llançat a terra, acaba a la mar. Navega a la deriva arrossegat i erosionat pel vent i la pluja, recorre el clavegueram i els sistemes fluvials, fins a acabar contaminant els oceans, on s'acumulen immenses formacions anomenades sopes de plàstics. Però allò que poden percebre els nostres ulls no és més que la punta de l'iceberg d'una altra calamitosa tragèdia ambiental, anomenada microplàstics, partícules resultants de la lenta degradació dels fragments de deixalles, amb greus conseqüències per als ecosistemes i també per a la salut de les persones. La seva toxicitat contamina la terra i s'incorpora a la cadena tròfica, que va des dels animals marins que ingereixen els plàstics fins a l'aliment que fiquem al nostre plat. Encara estem a temps per a frenar la invasió dels plàstics i recuperar els ecosistemes marins? El projecte Terra Neta Mar Transparent va néixer l'any 2021 amb dues entitats participatives, la Diputació de Castelló i la Federació Provincial de Cofradies de Pescador de Castelló. El pescador és cada vegada més conscient que ha de mantenir el recurs que li dona de menjar i un dels principals exemples és aquest, no? Tota la recollida de residus, com bé comentava abans, de manera altruista i de manera desinteressada, per a poder netejar el fons que es dona de menjar. La Diputació de Castelló, a l'àrea de sostenibilitat, hem fet un conveni de col·laboració d'un import de 20.000 euros amb FEDCOPESCA, que és la Federació de Cofradies de Pescadors de les nostres comarques, de la província de Castelló, que bàsicament el que busca és promocionar un treball que ells estan fent de fa molt de temps, i és que residus que repleguen les seves xarxes quan van a pescar, en volta de tornar-los a llançar al mar, se porten a terra perquè es tracten de la manera més adequada. El que busquem amb aquesta col·laboració, sobretot, és ficar en valor el seu treball, el fet de cridar l'atenció a la ciutadania que el que està en el mar és perquè ho han llançat des de terra, i també fer un tractament d'aquest residu de manera adequada, en volta que estigui dins del mar, per a poder donar-li una altra vida. Fa potser 20 anys se n'agafava tanta. Ara se n'agafa més. I quan més cava a València, més. Perquè suposo que la urbe és més gran. Fa uns anys això no passava. Fa uns anys el fem que arribava a la mar, les botelles, les ampolles, els tabrics, quan eixien les xarxes, se llançaven per la borda i continuaven la feina. El fet que els mateixos pescadors s'hagin donat compte que el lloc on treballen, el mar, on estan els peixos que s'ha de mantindre net, i que aquests residus que eixen els estiguin portant a terra perquè es gestionen bé, jo crec que és un canvi qualitatiu. El mariner és el primer interessat en mantenir el seu recurs, exemple clar, la campanya Terra Neta Mar Transparent, però demanem a l'administració
que també actuï i que sigui un feedback, que ells puguen també ser una miqueta solidaris en totes les normatives i en totes les noves polítiques que ens estan aplicant. El futur de la pesca, i sobretot el de la pesca valenciana, en aquest cas, és molt pessimista. Tenim que fer front a unes noves normatives europees que el que fan és castigar el sector i, a banda, també tenim que lluitar amb la pujada del preu del gasoil, que és l'estocada definitiva. És impossible treballar amb aquests preus. Ho hem de tindre una miqueta de compte tots, perquè és una llàstima que la mar sigui un vertedero. Igual que ho han entès ells, ho hem d'entendre tots, no? I per això la importància de la campanya, no? Per això la importància d'aquest missatge de terra neta, mar transparent. Allò que fem bé en la terra també se nota en el mar. Avui hem vist que els mariners s'han conscienciat per a salvaguardar el sector pesquer. Però la voluntat dels pescadors no és suficient i cal que tota la ciutadania ens qüestionem quina és la nostra actitud front a aquest gran problema ambiental. Entre totes i tots, podem aconseguir tindre una terra neta per a gaudir d'una mar ben transparent.